Som aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. Atac de riure. Mai l'havia sentit riure tant. Em pensava que no en sabia de riure. La petita quantitat de gas que acabo d'inhalar és òxid nitrós N2O. Pels que els interessi la química, esclar. Però la gent el coneix com el gas del riure. Ara entendreu per què aquest gas se sol fer servir als hospitals. Per tranquil·litzar els pacients que estan a punt d'entrar al quiròfan. Bona idea. Res com un atac de riure després d'un atac d'apendicitis. Però la cosa no fa tanta gràcia. En dosis importants és molt tòxic. Pot provocar alteracions en la percepció i fins i tot lesions al sistema nerviós que poden ser fatals. És a dir, que literalment pots acabar morint de riure. Només el neutralitza una cosa. L'aigua. Amb una gota el podeu volatilitzar. Prou riure. Agafeu un full que farem un examen sorpresa. Fa 2 dies que està així. No hi ha manera d'aconseguir que s'animi. Li podria explicar un dels meus acudits. Potser funciona. No dic que no m'agradi el teu sentit de l'humor, però m'estimo més parlar amb ella. Tu creus que l'Ulric aconseguirà que torni a somriure? Tan segur com que la Julia Roberts em trucarà per convidar-me a sopar. Sí, completament d'acord. Està molt deprimida. Sisplau, Ulric, deixa'm sola. No tinc ganes de parlar amb ningú. Però jo sí que en tinc ganes. I amb tu. Si tantes ganes tens de parlar, parla sol. Tranquil, Ulric. No totes les noies són com la Yumi. Quina llàstima. Ei, espera, Ulric, que vindràs demà a l'assaig. Vindràs? Sí que hi aniré, però no per tu, per l'Ot. Tu potser no ho saps, però és gràcies a mi que l'Ot hi posa la música. I si encara vols participar a l'obra, el paper de Romeu és ideal per tu. I és clar, tu deus fer de Julieta, oi? Sí, és perfecte per mi, no trobes? Sí, i perfecte perquè jo no faci de Romeu. Bona nit, senyora. Volia parlar amb la Yumi. I el teu pare, on és? És a casa d'un amic de la feina. Però per què s'han discutit els teus pares? No en tinc ni idea. La mare ha provat d'explicar-m'ho, però no ho he entès. No crec que ella ho entengui tampoc. Ja, són les pitjors discussions. T'agraeixo molt que hagis vingut. Gràcies, Ulric. M'has aixecat la moral. És estrany que s'hagin enfadat. La Yumi i l'Ulric sempre han sigut molt amics. Sí, però a vegades la gent que són molt amics també es barallen. Ah, sí? I tu i jo? Com és que no ens barallem mai? Tu i jo? No m'ho havia plantejat. D'això, el Xan està molt tranquil. Massa tranquil, no? El que em preocupa més és el perill que correu. Sí, al Xan li encantaria desfer-se de vosaltres. No pateixis. L'únic que està realment en perill avui és l'Ot. Assaja amb la Sissi. Això sí que és perillós. No
No sé pas si sortirà aquesta nit, però... sí, però sé que m'estima. És horrorós! És més avorrit que un cargol dormint. No sóc jo, és el text. Què li passa al text? Doncs que costa molt de dir. Al text no li passa res. Saps quan m'hi he estat per escriure'l? No ho sé, 2 minuts tirant llarg? Repeteixo si El t'atreveixes. que vull que repeteixi és el seu paper i amb més sentiment. Nicolà, tu no hi has de fer res aquí a l'escenari. I tu, toques massa de pressa. Mira, si toco més a poc, podré fer una migdia d'entrar les notes. Explica els teus acudits a qui li facin gràcia. Molt bé, tornem a dalt de tot i mireu de concentrar-vos. No sé pas si sortirà aquesta nit, però no sé si m'estima. No, un guarda! Un guàrdia! Es pot saber què passa? I ara què et fa riure tu, No ho he fet pas tan malament. No tindràs tantes ganes de riure quan acabi amb tu. Dóna-li una lliçó, sí. I demà no cal que tornis. Representem una tragèdia, no una comèdia musical. Què? I espera, jo no... Yumi! Bona nit, senyor. Voldria veure el meu pare. Un moment, l'avisaré que ets aquí. Tu saps per què els teus pares s'han enfadat i no es parlen ara? Sí, ja m'ho pensava. Yumi! Quina sorpresa, passa. Pare, vull que tornis a casa. Mira, Yumi, això és una cosa entre la mare i jo. Només ho podem arreglar nosaltres. Qui, vosaltres? No sé com si no vols ni parlar amb ella. Em sembla que se m'ha acudit una idea. No ho entenc. Jo no tenia cap ganes de riure, però no podia parar. I quan la Sissi m'ha abocat aigua al damunt, se me n'ha anat de cop. N2O, el gas del riure. La senyora Ayers ha dit que només el podia volatilitzar a l'aigua. Creus que això podria ser cosa del Xana? No se sap mai. Aelita, obre bé els ulls. D'acord, però no noto cap pulsació. Anem a veure si les bombones de gas de la senyora Ayers encara són a l'aula de ciències. Kiwi, tu queda't aquí. Si et vens a disculpar, Ot, no t'hi molestis. Ah? Oh, ets tu, Ulrich. Què hi fas aquí? No ho sé, mira, he pensat que si hi hagués un paper, per petit que fos, que pogués fer la Yumi... I per què li hauria de donar un paper a la Yumi? Perdona, no he dit res. Adéu. No, Ulrich, espera. Potser podem arribar a un acord? La Elita i jo no ens brallem mai. Tu trobes que és normal? Què? Doncs jo què coi sé? Tu creus que ens discutiríem si visquéssim al món real? El que crec és que si no t'espaviles ens enxamparan. Premi! És buida. D'on no n'hi ha no en raja, perquè ja ha rajat tot. Escolta, demà a l'hora del pati anem a la fàbrica a fer comprovacions. Aelita? Ei, Aelita, que em sents? Comunicació rebutjada. Molt bé, Jeremy, me n'hi vaig. Que ve una torre just a temps. Et transferiré a la regió de les muntanyes.
Escanejo lot. Virtualització! Error en transferència de dades. Em sento molt feble, Jeremy. Ha passat res durant la transferència? Jeremy! Que em sents, Jeremy? Jeremy, que em sents? Jeremy? Jeremy! Molt bé, ja està. T'he pensat el text per tot arreu, Ulrich. Ja ho veuràs, seràs el Romeu perfecte. Ei, ho faig per tu. Té raó, saps? Sí que ets el Romeu perfecte. Molt bé, Yumi, vine amb mi, que et donaré el vestit que portaràs. Com t'atreveixes a prendre'm el paper? No és culpa meva, Hervé, t'ho juro. No sé per què no et clavo una pallissa. Per por, potser? Sisplau, jura'm que no sembla una mona. Però què dius, si estàs encantadora? Espero que no fem això per res. Has parlat amb els pares? Sí, vindran tots dos. Tots dos junts? Com t'ho has fet? Els he enganyat, a tots dos els he dit que l'altre no vindria a veure l'obra. Els adults són com criatures, s'ho en passen tot. Ara no. No m'abandonis, Jeremy. El comitè de benvinguda fa cara de tenir males intencions i jo no ho trobo bé, Jeremy. Embolcall virtual malmès. Embolcall virtual malmès. La cosa pinta malament. Bona nit. Ja arriba la mare. Bona nit. Suposo que han quedat aquí amb el seu marit. No, el meu marit no pot venir. No es troba bé. Senyor Ishiyama, com està? Celebro que ja es trobi més bé. Més bé? La seva esposa acaba d'arribar. La meva esposa és aquí? No ens ho posaran fàcil. No puc enfrontar-m'hi. Els he d'enganyar. Ves que bé! Fletxa làser! Elita, que hi ets? Anem! Això no ens enviarà més monstres, no ens quedem aquí. No sé pas si sortirà aquesta nit al balcó. Però... Però què diu? No ho veig. Però... segur que... Què coi diu? Ja ho veig. Però... segur que m'estima.
En fi, suposo que sí. Entra un guarda. Què? Oh, en guàrdia, guarda! Amaga't, amaga't! Mira, és la Yumi! Això costarà. I ara què he de dir jo? Ja ho veig. Hi deu haver hagut algun problema en la transferència. Cada cop em sento més dèbil. Ot, què tens? No és res, ja em passarà. Fes un esforç, Ot. Veus les pulsacions? La torre que els han activat no pot ser gaire lluny. Tant de bo. Ot! Què és això? Oh, no! El que ens faltava! Un laberint. Oh, per fi sou aquí. Vos que sou la més vella entre les velles. Aquí ja hi hem passat, segur. Estem perduts. Sense en Jeremy no hi ha res a fer. Molt bé, Jeremy. Com vols morir? Congelat o rient? He de fer alguna cosa. No aguantaré gaire aquí. Vos que sou la llum dels meus dies. Vos que sou el sol de les meves nits. És horrible, s'està carregant el meu text. Fins i tot tu ho feies millor. Ai, el meu Romeu, sou mon amor. Ai, Romeu, caro mio, amore mio. Sou... Però què he dit? On és la gràcia? Tothom riu de mi, ara! Això no és normal. S'acabaran ofegant. Hauríem de mirar d'ajudar-los. Tranquils, jo els hi estroncaré. Què m'ha passat? Era com si algú em posseís. Què dius? De què parles? Això li fa por l'aigua. Dom l'ampolla, va. Es diu sisplau. Sí, sí. Dom l'ampolla ara mateix. Au, va. Oh. Yumi, et trobes bé? Reina, ens has fet patir tant. Però què els passa? Què els ha agafat? Ja gairebé hi som. He tingut una visió, Elita. Has d'anar a l'esquerra, ara. I no m'esperis, no puc ni caminar. D'acord, continuaré sola. No pateixis. Amb tu no pateixo.
Aigua! I demani ajuda, de pressa! Tornem al passat ara! Ni parlar-ne, tu somies. En aquella obra absurda no m'hi busquis més, a mi. Però ara ja sabem què cal fer perquè els teus pares facin les paus. No me la posaré, aquella disfressa ridícula. No farà falta. Per tu tinc una idea millor. Però tu, Ulric, em sap greu. T'hauràs de tornar a sacrificar per la causa. Sí, i així et podrem veure fer de Romeu. Pensa que riure una mica de tant en tant no fa mal a ningú. No sé pas si sortirà aquesta nit al balcó, però segur que... estic segur que m'estima I que jo l'estimo moltíssim. i que jo l'estimo moltíssim. No, guarda! On és la Yumi? Que no hauria de sortir a l'obra. Ha funcionat. Però què passa ara? Què és això? Per què riu tothom? No entenen l'art dramàtic. Això no és una comèdia, és una tragèdia.